El club d'aeromodelisme Mont-roig Miami, pues, és un grup d'amics, primer que res, on s'ajuntem per fer la nostra activitat. És un club d'aeromodelisme, avions, avions, drons... Bueno, s'ajuntem aquí els diumenges, dissabtes i diumenges al matí, i és el que fem, jugar amb els avions com a nens. El club neix el 2001, que és quan es fa el traspàs del que era abans el club de Miami, els exsocis que no van voler continuar, llavors hem continuat nosaltres amb el club d'aeromodelisme Mont-roig Miami. Des del 2001 estem en actiu. Actualment som 21, entre els drons i els avions. Abans havia també helicòpters, ara no n'hi ha. Per fer aquests hobbies necessita molta paciència i moltes hores i ganes de fer-ho. Primer s'ha de començar per muntar l'avió, no te'l venen muntat, des de saber una miqueta muntar tots els seus sistemes de relés, el que fa moure l'alons, l'aveig, el motor, i a feina, llavors, pues, a feina a conduir-lo. Moltes hores has de pillar a fer anar. Tots els que estem amb coses de radiocontrol, quasi tots tenim el nostre gatxet, el nostre barquet, però això t'enganxa molt. Com més difícil és, més t'enganxa. Què té els avions? Una altra cosa, però és que és molt difícil. I llavors t'enganxa més perquè costa molt aprendre. I hi ha molt per fer. No acabes mai de saber què heu fet. Si algú vol ser soci, no té problema. L'únic que ha de fer és acostar-se aquí. Li explicarem tot el que vulgui saber, mentre ho sapiguem. I, bueno, i ens ajudarem a volar. Hem ensenyat molta gent a volar. S'ha de començar amb un avió petit i barat, un avió de suro. Llavors ensenyem, li donem quatre classes i amb un avió de suro és molt fàcil aprendre. Ja es complica quan agafes ja un d'aquests més grans, que ja val més cèntims amb més greu xapau. Però per almenys és senzill. Començar a volar és senzill. El club de Mont-roig Miami el que som és un grup d'amics que venim a reunir aquí per vindre a divertir-nos volant amb els nostres aparells.